Aquest és l'EcoRD 2022, el cotxe de l'equip de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, que ha participat aquest any a la Fórmula Student, la competició automobilística internacional entre universitats. El monoplaça pot competir en les modalitats d'autònom i manual i això fa que sigui un dels pocs de l'Estat que ha participat en els 4 grans premis internacionals de l'estiu, entre els que destaca el d'Alemanya. El de més prestigi podria ser l'Alemanya, en el qual nosaltres participàvem en la primera edició de Driverless Cup, que reuneix els 30 equips més avançats a nivell mundial, els 30 capaços de funcionar amb els dos modes també alhora en diferents proves. Del palmarès ha aconseguit 2 cinquenes posicions, una en mode manual a Holanda i l'altra en mode autònom a Espanya, una primera posició en disseny i una segona en l'apartat de pla de negoci, aquests últims guardons aconseguits al Premi de l'Estat espanyol. En el rànquing general ocupen la posició número 62 i al gener, quan s'actualitzi, esperen situar-se al número 50. El monoplaça és 100% elèctric, pesa 220 quilos, pot arribar als 120 km/h i accelera de 0 a 100 en 2,4 segons, més que un cotxe de Fórmula 1. Respecte a la versió anterior s'han afegit 3 càmeres per millorar el pilotatge autònom. Té un seient de fibra natural i s'ha millorat l'aerodinàmica. Entre el primer cotxe híbrid de 2008 i la darrera versió hi ha 4 cotxes més que incorporen millores i innovacions. A finals de maig o principis de juny es presentarà la versió de 2023.